Quin és l'autor que més jocs tenim? Crec que és Reiner Nícia. Parlem d'un joc dels seus. Lost Cities és un joc de Reiner Nícia editat per Cosmos i publicat per Devir. És un joc per a dues persones a partir dels 10 anys i amb unes partides de 30 minuts. Ens convertirem en exploradors que mitjançant diverses expedicions haurem d'aconseguir la major quantitat de punts. Primer de tot triem si volem jugar amb 5 o 6 colors, depenent de la llargada que volem donar a les rondes. Cada color consta de cartes del 2 al 10 i 3 cartes d'aposta. Creem una baralla amb totes les cartes, les barregem i en repartim 8 a cadascú. Quan sigui el nostre torn, o bé jugarem una carta o bé la descartarem posant-la al mostrador central. Acte seguit, robem una carta de la baralla o bé agafem la carta superior de qualsevol de les piles centrals. Per jugar una carta haurem de jugar-la a la nostra banda del tauler, en la pila del seu color corresponent i en ordre ascendent. És a dir, no podem jugar una carta d'un color si hi hem baixat una de valor superior. Les cartes ja jugades no es poden moure. Cada expedició, pel simple fet d'iniciar-la, té un cost de 20 punts. Haurem de ser capaços de baixar prou cartes per superar aquests 20 punts si volem puntuar positivament. També podem baixar cartes d'aposta d'aquell tipus d'expedició. Amb una carta se'ns duplica la puntuació final, amb dues es triplica i amb tres es quadriplica. I ja quan s'hagi esgotat tota la baralla de robatori, les cartes que tinguem a la mà es descarten, no serveixen ja per res. Comptarem els punts que haguem fet a cada expedició, restarem 20 i a partir d'aquí apliquem els multiplicadors. Qui tingui més punts haurà guanyat la ronda i al cap de 3 rondes, qui tingui més punts haurà guanyat la partida. Què et sembla Lost Cities, Sònia? És un joc molt bo a 2 jugadors. La cosa és que té una mecànica molt senzilla, molt ràpida d'explicar i que en un 3 i no res, perquè la partida també es munta molt ràpid, comences a jugar. I això és una de les millors coses que pot tenir un joc. I a més té un component de tocar els nassos que m'agrada molt. Sí, això de palancar-te les cartes perquè l'altre no pugui tancar o arribar a la puntuació que desitja i que s'hagi de menjar i restar aquella expedició és potser de les millors coses que té el joc. Llavors, s'ha de vigilar molt bé quines cartes descartes per no donar-li avantatges a l'altre o també saber quan les descartes. Perquè tu pots tenir cartes, però mentre puguis anar tirant i guardar-te cartes perquè l'altre no se'n surti beneficiat, doncs millor. Evidentment, recordeu que les 8 cartes que no hagueu jugat us les menjareu amb patates, no serviran per res i també li traureu a l'altre. Però, clar, si tens la mà plena de cartes perquè no jugui l'altre, acabes sense jugar tu. O sigui, està molt, molt ben equilibrat en tot aquest aspecte. El joc també ofereix una 6a expedició. El problema és que amb aquesta 6a expedició les partides et fan una mica més llargues. Nosaltres preferim jugar a 5. El que sí que trobem és que les cartes podrien haver estat d'un tamany una mica més estàndard, perquè són una mica incòmodes de barrejar i tal, pel tamany que tenen, i de transportar, clar, si ens els volem endur a qualsevol lloc i no ens hi cap amb la típica capsa de transport per ficar al bolso. Però bueno. En definitiva, que el joc és molt bo, que és molt fàcil d'explicar, és molt fàcil de preparar, i si te'l vols emportar de viatges, això, pots prescindir del tauler perfectament i jugar amb les cartes centrals i amb la baralla normal, com faríem amb un altre joc. Ens podeu deixar als comentaris què us han semblat els Lost Cities i si sabeu més jocs sobre exploració. I si voleu comprar aquest joc i molts altres, podeu anar a modejuegos.shop i amb el codi AYASON obtindreu un 5% de descompte. Recordeu de seguir-nos a les nostres xarxes per saber quan pengem vídeos o què fem amb les nostres vides i el joc de taula. Ens anem a explorar? Anem a explorar. Adeu!